Darrerament han augmentat els animals encallats a les platges i rescatats, un fet atribuïble a un increment de la col·laboració ciutadana i un grau més alt de coneixements de la xarxa de rescat de fauna marina de la Generalitat, que fa balanç dels darrers cinc anys. A la costa catalana, des del 2012, s'han rescatat prop de 500 animals, la meitat a les platges ebrenques. De fet, el Montsià és la comarca catalana on més tortugues s'han recollit, 158. La temperatura de les aigües que les atrau i la interacció accidental amb la flota pesquera provoca que sigui el territori on més n'apareguen. A la costa d'Ebre, en també s'han rescatat des del 2012 més d'una trentena de cetacis. El dofí ratllat, el més abundant a aquesta zona de la Mediterrània, és l'espècie de la que s'han trobat més exemplars.